Aquí tinc un ram de flors sec, mig podrit, que ja no serveix. He sortit al carrer per, en el cubell de podes, posar-lo per reciclar. Per què? Perquè a mi ja no em serveix. Està lleig, ja no serveix per res. I el que fem és posar-lo al cubell de les escombraries perquè la companyia corresponent ho recicli i faci una cosa nova amb ell. Un compost o un aglomerat, en fi, que li doni una nova utilitat. Sabeu, l'escombraria té preu. L'escombraria serveix encara. Hi ha coses que sembla que estan acabades, com per exemple la teva vida, i no saps que Déu és el millor reciclador de vides, el millor, entre cometes, reciclador d'escombraria. Fixa't bé en el que et dic. Si tu penses que la teva vida és una escombraria, posa't en les mans de Déu, perquè ell pot fer meravelles amb el que nosaltres pensem que és escombraria.